Aquí estem amb les notícies d'última hora. Aquesta és la notícia. Ha passat una desgràcia. S'ha produït un tsunami a Indonèsia. Com veieu a aquesta imatge, la desgràcia. I aquí tenim a la nostra reportera P. Hola, bon dia. Aquí tenim el famós científic Pedro Fernández López. Et puc fer unes preguntes que em farien saber més coses sobre els tsunamis? És clar que sí. La primera pregunta és, què és un tsunami? El tsunami és un fenomen natural que es manifesta en seqüències d'ones monumentals. Aquestes són generals per desplaçament de la gran quantitat d'aigua que hi ha a l'oceà. La qual es replega i tot seguit es desdobla amb violència. Que interessant. Segona pregunta. Quin és el tsunami més gran del món? El d'Indonèsia. El 2004, el tsunami més destructiu va ser l'Indonèsia fa uns quants anys. Al desembre del 2004, a les costes d'Indonèsia, Índia i Sumatra. Molt bé, però com es formen els tsunamis? Els tsunamis són causats pels terratrèmols o volcans que mouen la terra fent tremolar de la terra. Mare de Déu, quina informació. Tercera pregunta. Com mesura l'onada més gran del món? En juliol del 1958, en la bahia Lituya, al nord-est del golf d'Alaska, un fort terratrèmol va fer tremolar la terra. Es va aixecar una onada de més de 500 metres. Perquè es fa una idea, l'edifici més gran del món mesura 509 metres i té 101 pisos d'alçada. Moltes gràcies per la teva col·laboració. Hem après molt. Aquesta notícia ha estat col·laborada per Pedro, Aitor i jo. I tallem. Ja està.